Fins al 4 de maig trobaran a l'Octubre Centre de Cultura Contemporània l'exposició El Valencianisme Republicà, 1837-1977. Organitzada per la Fundació Josep Irla d'Estudis Polítics, la mostra ret homenatge a totes les generacions de valencianistes que han defensat la idea d'una república nacional. Parteix del segle XIX amb la premsa satírica valenciana com ara la revista El Mole, fundada per Josep Maria Bonilla, La Dolçaina o El Nou Pardalot, i amb autors com Bernat i Baldoví o Escalante, i arriba al republicanisme fusterià. El que tracta és de seguir aquest fil, com ha dit Huguet, el fil roig que conduiria des dels inicis del republicanisme fins a l'eclosió fusteriana dels 60, que serà un bon començament, una redefinició en la història del valencianisme. Quan intentem entendre quines són les identitats a les quals ens referenciem i que formen part de les nostres arrels, apareixen elements identitaris que no sabem ben bé on col·locar, però que indubtablement formen part de les nostres arrels. Ara ho deia en Pau Viciano quan explicava aquesta tradició catòlica, conservadora, valencianista, vinculada a la llengua, la figura de Teodor Llorente, etc. etc. Són figures que formen part de la nostra identitat, que configuren la nostra identitat, encara que en alguns elements, en alguns aspectes del seu posicionament polític, ara ens en podem sentir allunyats. Tot i no ser una exclusiva nostra, el republicanisme valencià és peculiar en la mesura que conflueixen en ell els diversos regionalismes i els nacionalismes, i la conseqüent barreja de símbols i actituds. El fil de l'exposició pretén posar ordre cronològic a aquesta diversitat i situar els republicans valencians en el lloc que pertoca des del punt de vista de la història, un treball doblement complex. No focalitzant, perquè a vegades la història no és que enganyi, simplement determina on posa el focus. I posant el focus un lloc deixa de posar-lo en un altre. Per tant, hi ha un doble oblit aquí. L'oblit d'haver perdut la guerra amb Franco, l'oblit de no ser hegemònics en el marc de la resistència. I per tant, nosaltres hem de picar pedra, nosaltres quan dic els republicans o esquerrans republicans, i poseu tota la família aquesta, hem hagut de picar, hem de nedar doblement contracorrent. I per això, coses com aquestes, o ens les fem nosaltres, o no ens les fa ningú, diguem-ho clar. Nosaltres podem tenir una determinada percepció sobre les fronteres que a vegades creiem nítides entre els republicans i els catòlics i els... Però si nosaltres ens acostéssim als anys 30 i els revisquéssim ara i preguntéssim a la gent què era, la seva resposta seria molt complexa. La majoria votaven candidatures republicanes, però la immensa majoria anaven a missa cada diumenge, batejaven els seus fills, es casaven per l'església i feien l'extrema unció dels seus malalts que morien. I al mateix temps el sindicat de referència, o un dels sindicats de referència, en bona part de tota la costa mediterrània de la península ibèrica, era la CNT, que era anarquista. I en canvi, des del nostre apriorisme presentista, simplificador, creuríem que els anarquistes havien de ser poc republicans i gens catòlics, els republicans no gaire anarquistes i poc catòlics, els catòlics poc republicans i gens anarquistes, però en canvi, si els analitzéssim a la majoria de la població, veuríem com molts d'aquests elements es barregen entre ells. I de la mateixa manera que els apriorismes ens han impedit en molts moments poder analitzar la diversitat del republicanisme en tots els seus aspectes, també ens impedeixen d'analitzar les relacions i lligams entre València i Catalunya. Els vincles entre el conjunt dels territoris que formen part dels Països Catalans són vincles que venen molt de lluny i que segur que tenen encara molt més futur, i un dels vincles més importants, un dels moments més importants, una de les baules més decisives en aquesta cadena, segur que és la baula que es produeix al llarg de l'època contemporània, del segle XIX i del segle XX, una baula que té en el republicanisme un dels seus elements en comú. Un republicanisme que en el Principat de Catalunya i en el País Valencià expressava les esperances, expressava les ambicions d'un gran nombre dels ciutadans, tant del Principat de Catalunya com del País Valencià. L'exposició El Valencianisme Republicà girarà per diferents pobles a partir del 4 de maig. També s'ha posat en marxa un web. Després d'aquesta exposició es posa en marxa la web memoriavalencianista.cat i al cap d'any vindrà Memòria Republicana, que agafarà tot el ventall de la fira de fets, personatges i esdeveniments del context republicà i proto-republicà. Per tant, volem fer una aportació important a tancar, si més no, des del nostre àmbit, aquesta amnèsia que va forçar l'amnistia franquista, doncs trencar-la i posar la memòria a sobre la taula.